El Consell Comarcal de l'Anoia, a través de la Diputació de Barcelona, ha ofert la possibilitat de disposar del servei de bibliobús a petits ajuntaments de la comarca, els quals no disposen d'aquest servei i que tampoc tenen biblioteca. L'objectiu és donar suport perquè la cultura arribi a tots els municipis. S'ha fet l'oferiment a Castellfollit de Riubregós, Calonge de Segarra, Pujalt, Sant Pere Sallavinera, Veciana, Montmaneu, Rubió, Argençola, Bellprat, Santa Maria de Miralles, Orpí i la Pobla de Claramunt. Actualment el projecte es troba en fase de valoració per part d'aquests petits municipis. Ja n'hi ha de la comarca, com els Prats de Rei, que fa anys que disposen d'aquest servei del bibliobús. Aquest és un servei itinerant de la Diputació per a municipis d'entre 300 i 3.000 habitants que es presten franges d'entre 2 i 3 hores amb una freqüència setmanal o quinzenal. Té per objectiu garantir que els habitants de municipis petits tinguin accés al sistema públic de lectura amb la mateixa qualitat que es dona a les biblioteques de la xarxa de biblioteques municipals. Ara es vol fer un pas més i fer arribar la lectura pública a tots els municipis que no disposen del servei amb la posada en funcionament de dos nous vehicles de dimensions més reduïdes que els actuals bibliobusos, però amb tot l'equipament necessari per apropar la cultura.